Montjuïc, a Barcelona, quan me vaig casar i vam anar. I hi havia molts jocs i moltes coses allà dalt. I després hi havia un carril de com a... Te ho diré jo ara, com uns trenquets petitets, anàvem 3 persones aquí, 3 aquí. I que anàvem mirant. I anàvem votant per allí. Després d'això tindien l'infern. I llavors, oi mare, quina por, oi quina por. Però passàvem, trobàvem en un altre puesto com un hueco, era fosc, i quan sortien, llavors tocaven un botó i quan sortíem a la porta, la cartella de reacció. I la meva mare va deixar allí i ella puja tramvies, llavors ja havia tramvies, puja tramvies del 29, encara me'n recordo, el 29, i baixa pujant un altre. Bueno, puja, arriba a casa d'aquells parents i diu la d'això, no anireu de casa. I diu la portera, ¿te gustaría ir a vivir en algún sitio? Que n'han fet tants. Els primers vam anar a San Francisco, a Las Vegas i a Los Ángeles. Antes de vivir Després vam anar a Hong Kong, No, porque resulta que no paraba de hacer viajes. sí, a Singapur hi vam anar quan vam anar a Hong Kong. Cada semana, dos, Després vam anar a La mujer me mandaba a hacer cuneta con tanto viaje, pero también me gustaba. bueno, a Canàries i Mallorca i tot això. Jo havia fet abans, però tots aquests ja els van fer a partir dels 65 anys, ja amb els jubilats que anàvem, amb Bayer, de la Bayer, i els aparadors. I pues, que vam recórrer. Ahora